Hola, amants de l'art i estudiosos del Renaixement. Anem a estudiar el Renaixement italià intentant desmuntar algun dels mites i tòpics més estesos. Sovint s'identifica Florència i els Medici amb humanisme i Renaixement. Aquestes quatre paraules, Florència, Medici, humanisme, Renaixement, estan carregades de mites i de tòpics. El primer és pensar que Florència fou l'únic centre de la cultura del Renaixement. Cal tenir present que Roma, Venècia, Milà, Nàpols, Urbino, Ferrara i Màntua varen fer importants contribucions al desenvolupament cultural de la Itàlia del segle XV. Precisament, les diferències polítiques, socials i econòmiques entre aquests centres ens proporcionen la clau interpretativa de l'especificitat de la producció cultural i artística de Florència. El segon té a veure amb el propi concepte de Renaixement. El terme genèric Renaixement, Rinascita, va ser utilitzat per Giorgio Vasari en les seves Vides dels millors arquitectes, pintors i escultors italians des de Cimabue fins als nostres dies per a indicar un cicle que a partir de Giotto i afirmant-se amb Masaccio, Donatello i Brunelleschi, s'alliberava de les formes greco-bizantines per a retornar a la forma romano-llatina, culminant en la figura de Miquel Àngel, capaç de superar els propis antics. Per tant, seria una de les poques etiquetes historiogràfiques que va néixer coincidint amb l'època que la va produir, encara que pretengués posar l'accent més aviat en la novetat de la seva pròpia manera de ser en relació amb el passat. Per a Vasari, el terme expressava la idea d'un renéixer artístic després dels segles de foscor cultural que separaven les glorioses aportacions de l'antiguitat clàssica i la Itàlia del segle XV, exaltant-se a ells mateixos mitjançant aquesta comparació. Òbviament, es tracta d'una construcció cultural, ja que actualment o bé es nega l'existència del Renaixement, o bé millor es parla en plural de renaixements, que deixa de banda els canvis produïts durant l'edat mitjana i no té present que la cultura de l'antiguitat es trobava molt lluny d'haver desaparegut del món cristià. I un tercer mite, força arrelat, ve donat per la concepció subjacent al concepte d'art. Sovint, en parlar d'art, es pensa en unes abstraccions idealistes considerades com a eternes i universals, com si la qualitat d'artístic residís en algun component inherent a l'obra. L'obra d'art tindria una mena d'essència que la convertiria en art per a sempre i per a tothom. Per a molts, artístic seria tot allò que provoca una emoció, un sentiment, una sensació, i per tant, es posicionen davant d'una obra intentant captar allò que els pot commoure, emocionar. I si els deixa indiferents, consideren que o bé no és art, o bé no és estètic, o simplement és dolent, o simplement no els agrada. Pensem per un moment en les pintures de les tombes egípcies, de les catacumbes cristianes, de les pintures emmagatzemades als palaus dels reis. Abans de l'aparició dels museus al segle XVIII, abans del turisme de masses, abans del consum de cultura, quanta gent havia vist aquestes pintures, escultures, tapissos, etc.? Què pretenien provocar? A qui esperaven emocionar? Per no parlar del recurs a la bellesa. Com tots els conceptes, és una pura construcció social que depèn del moment històric, la classe social i la perspectiva des de la que s'aplica. Normalment, associem el mot bellesa als plantejaments neopitagòrics i neoplatònics d'harmonia, proporció, mesura, ordre, serenitat, eurítmia, delicadesa, cristianitzats per Agustí d'Hipona i Tomàs d'Aquino. Però la bellesa, òbviament, ni és un concepte universal ni permanent. Durant el barroc, recordem, es varen tapiar els murals romànics perquè els trobaven lletjos.
la gent que durant el barroc encara pensava en termes renaixentistes considerava groller, barroer i enfarfegat el nou estil. Afirmar que la funció de l'art és la creació de bellesa pot ser una frase bonica, però si no es defineix bellesa i com es crea i amb quins criteris i a qui s'adreça i a favor de qui, em temo que no vulgui dir gran cosa. A més, parlar de bellesa en art, d'harmonia, inspiració, creativitat, és parlar de l'art des d'una determinada manera d'entendre'l, la formal i l'estètica, i oblidem el contingut. Existeix una tendència heretada de Parmènides que considera que existeixen valors eterns, immutables, universals i perennes, i per tant, allò que converteix un objecte en artístic és un conjunt d'aquests elements, i es considera que l'objecte artístic seguirà sent artístic el miri qui el miri. Aquesta interpretació de l'obra d'art i de la història de l'art amaga, sobretot, la funció que compleix l'art en la construcció de la imatge dels grups dominants, polítics o religiosos, i en la legitimació del seu poder i en la formació d'un imaginari visual capaç de produir unes subjectivitats que permetin la reproducció d'aquest poder i el control d'aquests subjectes. I això també funcionava així a la Itàlia del segle XV. En la cultura cristiana de l'Europa renaixentista, les obres d'art eren patrocinades en el context dels deures religiosos. L'Evangeli rebutjava l'adquisició de riquesa per satisfer interessos propis i condemnava els beneficis mercantils. Llegim a l'Evangeli: si vols ser perfecte, vés, ven tot el que tens i dona-ho als pobres, i tindràs un tresor al cel. Després, vine i segueix-me. Us asseguro que un ric difícilment entrarà al regne del cel. Més encara, és més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla que no pas que un ric entri al regne de Déu. Llegim a Mateu 19, 21-24. La riquesa només es podia justificar si s'utilitzava per a fins caritatius i, invertint part d'ell en la caritat, podia ser reconeguda per l'Església com un mitjà per expiar els pecats. I la caritat està rere molts projectes religiosos: construcció d'esglésies i monestirs, finançament de retaures per als altars majors, capelles familiars. La presència dels donants i els escuts d'armes mostra que aquests projectes exerciren un paper rellevant en la construcció de la imatge del poder i prestigi dels seus patrons. Els qui encarregaven obres a la Itàlia dels segles XIV i XV només podien ser l'elit dominant, sigui política o religiosa o comercial, i en menor mesura col·lectius religiosos com confraries. Quins models de mecenatge trobem a les diferents repúbliques italianes? D'una banda, el d'aquelles ciutats, la vida cultural de les quals era governada per un sobirà absolut, un cabdill militar o condottiero, nom que rebien els capitans de tropes mercenàries al servei de les ciutats-estat italianes des de finals de l'edat mitjana fins a mitjan segle XVI. Condotta és el terme que designava el contracte entre el capità de mercenaris i el govern que llogava els seus serveis. Cèlebres per la seva falta d'escrúpols, podien canviar de bàndol si trobaven un millor postor abans o fins i tot durant la pròpia batalla. Les seves despeses eren enormes. A més de pagar els salaris del seu seguici cortesà, secretaris, criats, també havia de gastar pròdigament per a demostrar públicament la seva riquesa, legitimar el seu poder, oferir extravagants formes d'entreteniment per als dignataris visitants, erigir decorats efímers espectaculars per a la celebració de les seves noces o les dels seus fills i les seves filles. Edificava i decorava els seus castells, palaus i villes de plaer, i dotava amb el seu patronatge esglésies, hospitals, monestirs i capelles locals. Podia emprendre programes de renovació urbanística, millorar els camins i canals o construir fortificacions per a la defensa de la seva ciutat. Se solien utilitzar els estilemes gòtics si l'imaginari visual que volia transmetre prenia com a referent
la monarquia francesa, o bé els estilemes del món romà si volia entroncar visualment amb els emperadors romans. Les seves col·leccions incluïen cares tapisseries, manuscrits il·luminats amb elaborades filigranes, valuoses relíquies, objectes d'or, joies i altres béns preciosos. Tots ells tenien l'avantatge addicional de ser fàcilment transportable i també podien ser utilitzats per a la contractació de préstecs bancaris. El model de patronatge de Florència era diferent. La ciutat estava governada per una elit de rics mercaders i banquers i foren aquests individus els qui encarregaren els palaus, esglésies i capelles que transformaren la imatge de Florència al llarg del segle XV. Com a membres dels gremis de comerciants, podien intervenir en els seus projectes corporatius, formant part de les comissions que supervisaven la construcció de la catedral o d'un retaure per a l'altar del gremi. Com a patrons individuals, el seu nivell d'inversió es trobava limitat a uns ingressos que eren modestos en comparació amb els que tenia un duc. El banquer florentí Palla Strozzi va pagar uns 2.000 florins per a les dots de dos cosins. I, en canvi, el matrimoni entre Anna Sforza, filla del duc de Milà, i el duc de Ferrara, Alfons d'Este, va importar una dot de més de 100.000 ducats. A més d'administrar llurs possessions i pagar els seus impostos, els mercaders florentins es concentraren en la construcció i decoració del seu palau familiar i d'una capella en la seva església parroquial. També podien encarregar un retrat, edificar una villa en terres de la seva propietat o adquirir joies i llibres, molt cars, abans de la difusió de la impremta. La creença que una despesa ostentosa era la millor manera de demostrar una condició social privilegiada estava fermament arrelada a l'Europa del segle XV i es veia l'arquitectura, l'escultura i la pintura com a poderosos instruments per a la construcció d'una imatge de riquesa i de poder. Tenien clar el valor de l'art com a propaganda. Llegim a Alberti. Diu, per tant, en Tucídides es confirma la sagacitat dels antics que havien equipat les seves ciutats en tot tipus de construccions, de manera que semblaven molt més opulentes del que ho eren en realitat. I quin governant ha existit entre els més importants i intel·ligents que no hagi considerat l'art de la construcció entre les seves prioritats a l'hora de donar fama al seu nom i al seu record en la posteritat? El papa Nicolau V creia que les edificacions grandioses eren necessàries per a demostrar a la gent el poder de l'Església. El govern venecià va iniciar les obres de la Torre del Rellotge en un moment d'inestabilitat financera per tal de donar la impressió que l'Estat no es trobava en bancarrota. Avui en dia s'esdevé una mica el mateix. La riquesa es projecta en la casa, el cotxe, la decoració, la marca de roba, però llavors la creació de l'artista no tenia un valor financer reconegut. El cost d'una obra d'art es determinava tenint en compte els materials i el treball invertit en la seva elaboració i es pagava a l'artista per la seva habilitat com a artesà. El rei de Nàpols pagava 500 ducats anuals al seu cronista oficial, 400 als seus experts en defensa, 144 a l'arquitecte de la sala principal de recepcions del seu castell i 24 als seus millors soldats de cavalleria i infanteria. Amb uns ingressos anuals d'uns 830.000 ducats, invertia 14.000 ducats a l'any per a costejar l'administració de la seva casa i va gastar més de 250.000 ducats per a reconstruir la seva residència principal, Castelnuovo. El florí florentí encunyat per primer cop el 1252 contenia 3,53 grams d'or, mentre que el ducat venecià introduït el 1284 pesava 3,55 grams. Deixant de banda les fluctuacions del mercat, per facilitar la comparació,
a qui igualarem un ducat igual a un florí. Els materials, molt cars, i les obres escultòriques molt elaborades esdevenien importants manifestacions de riquesa. La fusta es convertia en un bé molt més car quan es treballava en complicades marqueteries. El bronze era car. Una estàtua de cos sencer podia costar uns 1.000 florins, en canvi una de marbre només 200 florins, el mateix que una taula pintada amb el seu marc finament esculpit. Els frescos eren molt barats. Una escena de grans proporcions podia costar uns 25 florins. El duc de Ferrara, a Borso d'Este, va invertir 9.000 ducats per a refer un dels seus salons de recepció, però només 800 ducats en els frescos de les parets de l'enorme sala dels mesos del Palau Esquifanoia. Té sentit que ens mirem aquestes obres des d'una perspectiva estètica? Només si oblidem el seu contingut i funció per a la qual es van encarregar. És a dir, si renunciem a comprendre-les. Les obres que veurem en el Museu dels Uffizi, així com en les esglésies de Florència, parlen sobretot dels interessos, creences, èxits, pors i esperances dels qui les varen finançar, i no dels talents creatius dels seus artistes. La forma, el contingut i l'estil estaven directament relacionats amb les actituds envers la riquesa i amb la legitimació del poder, que no eren en absolut uniformes. El duc de Ferrara podia fer ostentoses manifestacions de la seva riquesa. Per contra, els rics mercaders de Venècia i Florència vivien en societats on les manifestacions ostentoses eren criticades tant per principis religiosos com polítics. Si l'art era tan important en la creació d'un imaginari visual sobre el poder, és lògic pensar que els patrons renaixentistes dediquessin una especial cura a controlar els artesans que executaven els seus encàrrecs. Alguns governants contractaven artistes, pagant-los un salari regular i recompensant-los amb allotjament, llenya, oli, vi, etc. Però la majoria d'artistes treballava per compte propi i les relacions amb els seus patrons quedaven formalitzades mitjançant contractes legals. Ves aquí un exemple. Que sigui conegut i manifest per a qui vegi o llegeixi aquest document que a sol·licitud del reverend Messer Francesco de Giovanni Tesori, actual prior de l'Ospedale degli Innocenti a Florència, i de Domenico di Tommaso di Curado, Girlandaggio, pintor jo, fra Bernat di Francesco di Florència, germà gesuato, he escrit aquest document amb la meva pròpia mà com un contracte d'acord i encàrrec per a una taula d'altar a col·locar a l'església de l'esmentat Spedale degli Innocenti amb els acords i estipulacions que es detallen. A saber, que en aquest dia del 23 d'octubre del 1485, l'esmentat Francesco encarrega confiar a l'esmentat Domenico la pintura d'una taula que aquest Francesco ha fet fer i ha lliurat. Aquesta taula, l'esmentat Domenico, l'ha fet de bona, és a dir, pagar per ella, i que ha de colorir i pintar aquesta taula tota amb la seva mà, amb la forma en què es mostra en un dibuix sobre paper amb tals figures i la forma allà mostrada. En tot detall, d'acord al que jo, fra Bernat, cregui millor, no apartant-se de forma i composició de tal dibuix. I ha de pintar la taula amb despeses al seu càrrec, amb bons colors i amb vora en pols en aquells adorns que ho exigeixin. Amb qualsevol altra despesa en què s'incorri sobre la mateixa taula, i el blau ha de ser ultramarí d'un valor proper a 4 florins l'unça. I ha de tenir completada i lliurada aquesta taula dins els 30 mesos comptats des d'avui. I ha de rebre com a preu d'aquesta taula, així descrita, feta al seu cos, és a dir, el dit Domenico, 115 florins, si em sembla a mi, és a dir, a l'esmentat fra Bernat, que els val. I jo puc consultar a qui cregui millor per sol·licitar una opinió sobre el seu valor o artesania. I si no crec que valgui el preu establert, ell rebrà tant menys com jo, fra Bernat, ho consideri correcte.
i ell ha, dins dels termes de l'acord, pintar la predel·la d'aquesta taula com jo, fra Bernat, el consideri bé. I ell rebrà el pagament com segueix. L'anomenat Messer Francesco ha de donar a l'esmentat Domenico 3 florins cada mes, començant des de l'1 de novembre de 1485 i continuant com s'estableix cada mes 3 florins. I si Domenico no ha lliurat el panell dins de l'esmentat període de temps, estarà subjecte a una multa de 15 florins. I alhora, si Messer Francesco no compleix els esmentats pagaments mensuals, estarà subjecte a una multa pel total. És a dir, una vegada que la taula estigui acabada, haurà de pagar completament i en la seva totalitat la resta de la suma deguda. O també podem llegir la dedicatòria que León Bartista Alberti va escriure a Joan Francesc I a Gonzaga, a condottiero de Màntua, on aquell ofereix els seus serveis a aquest que esdevingué senyor i més tard marquès de Màntua. Diu així: a Giovan Francesco, il·lustríssim príncep de Màntua, desitjo lliurar aquests llibres sobre pintura, príncep il·lustríssim, perquè he sabut que et delectes en grau màxim amb aquestes arts liberals, ja que amb ells entendràs quan ociós els llegeixis, quanta llum i doctrina he aportat amb el meu enginy i indústria. I com tens una ciutat tan pacífica i ben governada per la teva virtut que no necessites abandonar els assumptes públics per a consagrar-te ociós, segons el teu costum, als estudis literaris, espero que, amb la teva habitual humanitat, en la qual avantatges no menys que en la glòria de les armes i la perícia de les lletres als altres prínceps, no deixis en l'oblit els nostres llibres. Perquè entendràs que aquests són tals que es tracta de com aquest art és digne d'auris erudits i fàcilment poden delectar els estudiosos per la seva novetat. Però no vaig a parlar més de llibres. Podràs conèixer millor els meus costums, doctrina i tota la meva vida si puc estar a prop teu, com és el meu ferm desig. Si més no, espero que el meu treball no et desagradi, per si vols comptar amb mi com un devot membre entre els teus familiars i no considerar-me entre els últims. Aquesta és la dedicatòria de Leo Battista Alberti del llibre de la pintura. És difícil trobar en aquests exemples la idea d'un artista creador autònom que produeix inspirat per un do innat. Pel que fa a l'arquitectura, hem de tenir present que, malgrat l'existència d'arquitectes com Brunelleschi, Alberti o Filarete, no hem de pensar en l'arquitecte com en una persona que dissenya un edifici. Una multiplicitat d'oficis i funcionaris intervenien de forma significativa en el resultat d'un edifici: picapedrers, fusters, orfebres, pintors, intel·lectuals. Els edificis eren construïts per una gran quantitat d'artesans especialitzats i treballadors manuals sota la supervisió d'un capatàs de les obres que s'encarregava dels aspectes tècnics de la construcció. Però la persona més implicada en l'aparença final dels seus edificis era el propi patró, i en el segle XV n'hi va haver molts, com Cosimo i Lorenzo de Medici, Ercole d'Este, Pius II, que van intervenir activament en el disseny dels seus projectes. Un tema central en l'estudi del Renaixement és el retorn al món clàssic. Per què aquest retorn a l'antiguitat? Cal tenir present que el Renaixement és fill d'Itàlia, de Florència en particular, que es vantava d'haver estat fundada pels romans i que a l'edat mitjana hi dominava el romànic, paraula que vol dir similar al que és romà. Per tant, no s'havia perdut la continuïtat entre el món romà, del que se'n conservaven escultures, sarcòfags, edificis, i el Renaixement. Però hi ha 3 factors molt importants a tenir en compte. En primer lloc, l'econòmic. El creixement industrial i comercial d'algunes ciutats
amb l'expansió d'una classe social burgesa, va provocar que les antigues lleis medievals no servissin per als nous problemes i necessitats de les transaccions comercials. I es va anar a cercar en el dret romà, molt desenvolupat en qüestions mercantils i sistemes de propietat, la solució als problemes fins que no s'elaboressin noves lleis. En segon lloc, el polític. La majoria de ciutats italianes estaven regides per condottieri, mercenaris que es posaven a disposició de reis nobles del papa i que no tenien cap legitimitat política, o bé, en el cas de Nàpols, per un rei forà, la dinastia Anjou o la corona d'Aragó. Tots ells van cercar en la Roma republicana o la imperial la legitimació del seu poder. En tercer lloc, el cultural. Petrarca va concebre i formular la idea bàsica d'una renovació sota la influència de models clàssics. Davant la contemplació de les ruïnes de Roma, en aquesta època els papes vivien a Avinyó i Roma era una ciutat mig derruïda i despoblada, i conscient del contrast entre un passat ple de magnificència i un present deplorable, va elaborar una original teoria de la història. Per als pensadors cristians, la història era concebuda com un desenvolupament continu des de la creació del món fins al present, és a dir, una evolució lineal, com una mena de procés ininterromput des de les tenebres paganes a la llum de Crist. En canvi, per a Petrarca, la història està escindida en dos períodes, el clàssic i el recent, abastant el primer les historiae antiquae i el segon les historiae novae. Veu el període de Crist com el principi d'una edat fosca, de decadència i tenebres, i el precedent, la Roma monàrquica, republicana i imperial, com una edat d'esplendor i llum. Creu que els seus nets veuran novament la claretat del passat. Aquesta concepció de Petrarca equival a una inversió total dels valors establerts. La història no era més que lloança de Roma. En mantenir que els romans pagans havien viscut en la llum mentre que els cristians caminaven en la foscor, va revolucionar la interpretació de la història tan radicalment com Copèrnic, 200 anys després, hauria de revolucionar la interpretació de l'univers. Veia la cultura en general i la clàssica en particular amb ulls de patriota, erudit i poeta. Imaginava la nova era en termes de regeneració política i, sobretot, d'una depuració de la dicció i gramàtica llatines, restauració del grec i retorn als textos clàssics antics. Fou un dels primers a justificar el nacionalisme italià i molts dels principis de la burgesia. Inspirat per la idea d'una nova Roma que continués la sobirania de l'imperi mundial de l'antiguitat, sentia aversió envers el període precedent, amb els seus senyors feudals, gòtics i germànics, que per a ell fou l'època de la decadència nacional i del govern dels bàrbars, i proclamar el seu ideal d'una Itàlia independent, unida i lliure. Com a intel·lectual allunyat de la realitat, la consciència de la pròpia singularitat espiritual li feia preferir l'aristocràcia i la cort, i en política el tirà. Malgrat l'admiració per la vida del camp i la naturalesa, considerava els camperols com els més inferiors dels éssers humans. Imbuït del sentiment aristocràtic, feudal i d'estoïcisme romà, el de Sèneca, predicava un retorn a l'economia estàtica, a la vida agrícola dels camperols romans, per tal que els pocs elegits poguessin dedicar-se a la contemplació. En definitiva, doncs, es tracta d'un model cultural construït per oposar-se al model cultural feudal. Per què, a més, aquesta recuperació de la tradició clàssica? Una de les raons per les quals s'hi recorre és per la seva capacitat de proporcionar models útils per a totes les tendències de l'espectre polític. Hitler, Napoleó i els pares de la Constitució dels Estats Units
adoptaren aspectes de la cultura clàssica que els oferien precedents per al seu poder. A la Itàlia del segle XV, la cultura clàssica proporcionava models satisfaents als tirans, als sobirans il·lustrats i als republicans. Humanistes i artistes exercien papers claus en la creació de la imatge dels seus patrons, produint una impressionant propaganda dissenyada per a incrementar el seu prestigi. Els humanistes feien servir el llenguatge de la retòrica i l'oratòria clàssiques, així com la seva tradició de lloances ostentoses i metàfores elogioses per tal de promoure el poder i l'autoritat dels seus patrons. Però no pensem només en els humanistes que solen aparèixer als llibres, Francesco Petrarca, Coluccio Salutati, Marsilio Ficino, i que sota el nom d'humanisme del Renaixement se solen caracteritzar en termes de conreu dels studia humanitatis, d'antics ideals clàssics, de retorn al llatí i al grec, d'antropocentrisme i neoplatonisme, però qui els pagava i per a fer què? Sinó amb aquells que treballaven per a dictadors, condottieri, prínceps, ducs, papes i famílies de l'alta noblesa, i que varen jugar un paper clau en la creació de la imatge dels seus patrons, produint una impressionant propaganda dissenyada per a incrementar el seu prestigi, utilitzant la retòrica i l'oratòria clàssiques a base de lloances ostentoses i metàfores elogioses per tal de promoure el poder i l'autoritat dels seus patrons i presentar-los com a dignes successors de la Roma imperial. Pensem, per exemple, en l'humanista Vittorino da Feltre, contractat pel condottiero Federico di Montefeltro a Urbino per tal que li escrivís una biografia laudatòria de la seva carrera i el promogués com a un dels grans patrons de les arts amb l'objectiu de legitimar el seu poder, mostrar la posició i fama de la seva família i el seu prestigi personal, exaltar el seu valor militar, la seva autoritat com a sobirà i les seves aspiracions culturals. O bé en els contractats per Gian Galeazzo Visconti a Milà, a Candido de Cembro i Francesco Filelfo, per tal que fessin propaganda d'un règim que era molt impopular i lluessin els beneficis del govern monàrquic enfront de la menor estabilitat que oferia el govern electiu de Florència, així com el seu patrocini de les arts com a prova del seu poder i prestigi, i justifiquessin la seva extravagància mitjançant la concepció aristotèlica de la magnificència com una virtut essencial dels homes més rics i poderosos. O en els que va contractar Federico Sforza, qui, a més de falsificar una escriptura on s'afirmava que el seu sogre, Filippo Maria Visconti, li havia otorgat el poder de Milà, enaltiren les seves conquestes militars i redactaren una biografia on s'esbossava el camí d'ascens al poder, l'Sforziade, un relat basat en la Ilíada. O en Gian Pietro Leostello, que va proporcionar una propaganda útil per tal de legitimar la posició d'Alfons I com a rei de Nàpols, i va justificar les enormes despeses sumptuàries afirmant que havien donat molta feina als artesans de Nàpols. Juan Giovanni Sabadino degli Alienti, que presentava a Ercole de Ferrara com un príncep cristià i com l'encarnació de les virtuts de la magnanimitat, liberalitat, magnificència, justícia i paciència. Tots ells justificaven les despeses extravagants dels seus patrons o celebraven les seves guerres amb relats èpics com el que Battista Spagnuoli dedica a Gianfrancesco II de Màntua després de la batalla de Fornovo. I què dir de la plètora d'humanistes Poggio Bracciolini, Anea Silvio Piccolomini, Flavio Biondo, Lorenzo Valla, contractat pels diferents papes per tal de construir una poderosa propaganda amb la qual contrarrestar les crítiques als abusos del clergat, sexuals, criminals, econòmics, l'extravagància dels papes i, sobretot, per a defensar la pretensió papal de ser el cap i l'autoritat
suprema de l'Església. Calia un nou llenguatge per tal de promoure el seu poder, i els humanistes van fer servir Ciceró per omplir de lloances els seus patrons, elogiant-los com a eclesiàstics ideals i piadosos cristians que havien assolit el seu càrrec per mèrits propis i no per diner i intrigues familiars, i posaven la seva riquesa al servei d'usos caritatius. Foren els principals constructors de la idea que el papat era l'hereu de l'antiga Roma. Si als artistes s'encarregava la funció de crear un imaginari visual que mostrés els dirigents com a dignes successors del poder imperial, els poetes i músics seguiren conreant en les corts italianes les tradicions medievals dels romanços i les obres cavalleresques, i els patrons de tota Itàlia varen seguir encarregant pintures que tenien, pel seu estil i temàtica, fortes reminiscències amb el gòtic aristocràtic. No hi ha, doncs, ruptura cultural entre el món medieval i el Renaixement. Seran els canvis socioeconòmics i polítics que tindran lloc, sobretot a Florència, els que provocaran la necessitat d'un nou llenguatge que emergirà amb força a principis del segle XV, un cop superada la crisi provocada per la Pesta Negra del 1348. La Pesta Negra, també coneguda com a Mort Negra, va assolar Europa i Àsia a mitjan segle XIV i va provocar la mort d'aproximadament un terç de la població europea, uns 25 milions, i uns 40 a 60 milions més a Àsia. El nom de negre prové del fet que els afectats presentaven taques fosques a la pell com a conseqüència de les hemorràgies subcutànies. L'adaptació del llenguatge de l'antiguitat clàssica va variar en cada centre. Les idees polítiques de Ciceró varen tenir una àmplia acollida a la Florència republicana, però apenas resultaven útils per a la defensa del poder absolut de ducs i papes, els humanistes i artistes dels quals podien promoure la imatge dels seus patrons com a successors de la Roma imperial. I atès que la història no és un procés lineal sinó dialèctic, aquesta recuperació de la literatura clàssica va tenir una gran influència sobre el patronatge, l'art i la relació entre el patró i els seus artistes. Es va desenvolupar una nova tipologia artística al llarg del segle XV en resposta a les demandes dels patrons que volien imatges a l'antica, com els retrats en medalles i busts, o temes mitològics per als seus frescos i pintures. Inspirant-se en els escrits de Vitruvi, Alberti va escriure un tractat per animar els patrons a adoptar el llenguatge de l'arquitectura clàssica. I la literatura de Grècia i Roma va donar a conèixer actituds envers l'art i els artistes totalment noves. Si a l'inici del segle XV el que interessava tant al patró com a l'espectador era la temàtica i el valor que l'obra d'art podia assolir pel cos dels materials, a l'època en què Miquel Àngel va començar a pintar el sostre de la Capella Sixtina al 1508, la posició social d'artistes i arquitectes havia canviat força. Ja no eren només artesans, ara ja començaven a ser artistes. Ja no eren dons reconeguts per la seva habilitat tècnica, sinó pel seu talent creatiu, pel seu segell individual, per la seva personalitat. Però varen seguir produint art per a satisfer les necessitats dels seus mecenes i dels seus clients.